Pues com la profe va dir de fer un conte, a mi m'agrada escriure, m'agrada expressar les coses escrivint-les. Estic acostumat, sempre que em diuen de fer un conte o històries, les faig, m'agrada. Tenen 16 i 17 anys, però ja veuen publicada la seva obra. L'Enigma de la vida i altres contes és un recull d'històries escrites per als alumnes de l'Institut Andreu Nin que s'han sumat voluntàriament a la proposta. El resultat transmet un missatge molt positiu als joves que acaben la secundària. Que se sentin una mica motivats per escriure, pel plaer de llegir, pel plaer d'escriure, de veure que ells són capaços de fer coses que no s'imaginen. Vull dir, molts d'aquests nanos no s'haguessin imaginat mai que podrien tenir un conte publicat en un llibre. I per tant, a la vida es pot aconseguir el que un vol, si hi posa interès i ganes. Tot i que la temàtica és lliure, aquest curs hi ha diversos escrits sobre la biblioteca, ja que alguns aprofiten el relat presentat al concurs literari de Sant Jordi. Soc jo, amb uns amics, que anem a la biblioteca i ens dormim perquè estem molt cansats i ens quedem... i ens despertem i és molt tard. I mirem per la biblioteca i trobem pistes, no?, que ens porten a saber qui ha creat la biblioteca, com va viure i tot això. El seu món és el món de sempre. Amor, somnis, mals entesos, a vegades violència, però no deixa de reflectir una mica aquest món. I sobretot l'institut, apareix molt l'institut, que és clar, és on s'hi passen la major part de les hores. I en ocasions troben la inspiració en històries reals. Jo vaig fer un relat per al llibre sobre el nostre viatge de final de curs que va ser a Londres. Us explico una mica les anècdotes que va passar, doncs que ens vam trobar que a l'hotel hi havia més gent que parlava espanyol que no anglès. Em vaig basar en una història que em va contar una amiga. Trata d'un noi que es feia amiga d'una noia quan eren petits. La noia es va sense dir-li res i quan es tornen a veure es volen a tornar i viuen junts. És guai tenir un llibre on surt un conte teu. Em va fer il·lusió, em va agradar que un conte meu estigués en un llibre. És raro perquè et fan llegir llibres d'autors, no?, i després pues, tu veus un llibre on veus un conte teu i fa il·lusió. Amb tot, els joves no perden l'esperit crític. No hi ha ninguna que destaqui molt, que sigui molt, molt bona, ni altres que sigui molt, molt dolenta, totes més o menys bé. Hi ha algunes que són molt, molt, com es diu, llargues i molt avorrides, i unes altres que són més agradables de llegir, interessants. Aquest dimecres han presentat l'obra a l'Institut Andreu Nin i de moment s'han editat 50 exemplars, un de regal per cada participant i la resta per vendre a 10 euros financien la publicació.